Anem a explicar el mètode de valoració d'existències PMP. PMP són les sigles de preu mitjà ponderat i precisament el càlcul d'aquest preu mitjà ponderat és el centre d'aquest mètode. El preu mitjà ponderat es calcula dividint el cost total dels elements que hem adquirit entre el total de les unitats que hem adquirit. Això significa que el preu pot canviar amb cada entrada al magatzem, però no en el cas de les sortides. Però què és el que succeeix en el cas de les devolucions? Bé, si mirem el quadre que tenim aquí al davant, el que veiem és que en el cas de les devolucions de client, evidentment, les registrem com si fos una entrada i en el cas de que coneguem quin és el preu original o que puguem obtenir la informació, farem un registre, una anotació al preu original, el que vol dir que modificarà el preu mitjà ponderat. En el cas que desconeguem el preu original, el que farem és fer servir el preu mitjà ponderat que tenim a l'actualitat. Evidentment, en el cas d'una devolució de client d'uns articles que presentin desperfectes no s'incorporaran al magatzem, amb el qual no correspondrà anotar-los. Anem a veure, però, com es trasllada tota aquesta teoria en un supòsit pràctic. Suposem que tenim tots aquests moviments que ens diu aquest enunciat i hem d'enregistrar-los a la nostra fitxa de magatzem fent servir el criteri de valoració PMP. Bé, doncs començarem, com veiem, anotant les existències inicials que corresponen al primer dia del mes i són 350 palers a un preu de 25,12 cadascun. Aleshores, començarem aquí anotant la data, que és l'1 de març, posem aquí la descripció que correspon a les existències inicials i ho anotem aquí directament a l'apartat de les existències. Hem dit que són 350 unitats a un preu de 25,12 i calculem l'import i veiem que tenim ara mateix al magatzem 8.792 euros invertits. Següent moviment, veiem que correspon al dia 7 de març i doncs el mateix, primer registrem la data i veiem que és una venda al supermercat Carrefour de 150 palets. La barra de referència és el número 150. Doncs posem venda supermercat Carrefour i anotem aquí l'albarà partint del present número 150. Bé, com és una venda, evidentment és una sortida del magatzem. Venim aquí i anotem els 150 palets i, com explicàvem abans, en tractar-se d'una sortida, aleshores no variarà el preu mitjà ponderat. El preu, aleshores, serà el mateix que teníem abans, és a dir, 25,12, calculem l'import, i aquí el que farem directament és aquestes 350 unitats que teníem, doncs ara li traiem les que acabem de vendre, continua sent 25,12 euros i tornem a calcular quin és el valor que tenim ara mateix al magatzem, que és de 5.024 euros ara mateix. Següent moviment correspon al dia 12 de març i resulta que és hem rebut una comanda de la cooperativa agrícola d'Almoster de 1.800 palets a 26,40. El número de referència de la comanda és el 70. Aleshores, podem registrar aquí compra a cooperativa Almoster i aquí posem que la comanda de referència és la número 70. Ara, com que és una compra que hem rebut, evidentment és una entrada i enregistrem aquí 1.800 a un preu de 26,40, calculem l'import i ara, com que és una entrada, sí que haurem de modificar el preu mitjà ponderat, es l'alterarà. La manera de fer-lo serà, evidentment, calcular la multiplicació de les unitats que teníem pel seu preu, que aquí tenim el resultat, sumar-li les unitats que teníem multiplicat pel seu preu, que aquí tenim el resultat, i el que ens dongui el dividirem entre la suma d'aquestes unitats i aquestes altres unitats. Per fer-ho més fàcil, el que podem fer és calcular quantes unitats ens quedaran al magatzem, ja les tenim aquí, i aleshores el que fem és que calculem aquesta part d'aquí, li sumem aquesta part d'aquí, lo dividim entre les 2.000 unitats que tenim i ja ho tenim. Per assegurar-nos de que el preu està correctament arrodonit, anem a ficar una funció d'arrodoniment
I ara ho tenim correctament. Multipliquem per saber quin és l'import que tenim ara mateix al magatzem i veiem que ha pujat a 52.540 euros. Anem a alinear això una mica. Ok, passem al següent moviment. És del 16 del 3. Veiem que el 16 del 3 el que tenim és una venda al supermercat Carrefour. Venda supermercat Carrefour i en aquest cas l'albarà és el 178. Anem a modificar-lo aquí, 178, i com que és una venda, pues serà una sortida. Veiem que són 400 palets i en tractar-se d'una sortida ja sabem que el preu mitjà ponderat no canviarà, ara mateix és 25,27, el posem aquí, calculem quin és l'import de la sortida i aquí el que fem és que les 2.000 unitats que teníem li traiem les 400 i ara el preu mitjà ponderat ho enregistrem al mateix que teníem perquè no canvia, multipliquem un import per l'altre i ja tenim exactament quin és l'import que tenim ara mateix al magatzem. Següent moviment, dia 19 de març. El dia 19 de març el que succeeix és que rebem de la cooperativa de Cambrils 250 palets, és a dir, és una entrada, és a dir també que modificarà el preu mitjà ponderat. Anem a posar aquí que és una compra a cooperativa Cambrils i correspon això a la comanda número 82. Venim aquí i posem l'entrada, que són 250 palets, a un preu de 28,67. Calculem l'import, això per això. Calculem aquí quantes unitats tindrem al magatzem ara mateix, que són aquestes més les noves que acabem de rebre, i procedim igual que abans, per tal de calcular el preu mitjà ponderat. És a dir, que el que fem és que sumem això, més això, i el dividim entre les unitats. Novament vaig a posar una funció d'arrodoniment per a garantir que no tenim decimals incorrectes i automàticament tenim el preu mitjà ponderat. Multipliquem això per això i ja tenim l'import que tenim ara mateix al magatzem. Següent moviment, 23 de març. I fixem-nos perquè el 23 de març tenim un moviment interessant, perquè el que tenim és una devolució. Resulta que el supermercat Carrefour ens retorna 25 palets dels corresponents a l'albarà número 150. Són aquests d'aquí. El preu de sortida sí que el coneixem, va ser a 25,12. Com que és una devolució d'un client, és una entrada per nosaltres i que com que coneixem el preu de sortida, el que farem és enregistrar-lo al preu que coneixem que va sortir. Posem aquí devolució de supermercat Carrefour i posem que correspon al albarà número 150. Posem aquí, anem a fer això una miqueta més gran i dient que és una entrada, evidentment. De vegades també hi ha gent que en comptes de registrar-lo aquí com una entrada en positiu, el que posa és aquí registrar-lo com una sortida en negatiu. Realment és indiferent, però nosaltres seguirem aquest mètode de registrar-lo aquí en positiu, com si fos una entrada normal. Aleshores, veiem que són 25 palets. El preu, recordem que en aquesta sortida, que és a la que correspon, era 25,12 i ara calculem l'import que és aquest. Calculem quin és el total d'existències que tindrem al magatzem en incorporar aquestes unitats que ens tornen i recalculem el preu mitjà ponderat. Recordem que el que fem és que sumem l'import de les que teníem més l'import de les que entren i el dividim entre el total d'unitats que ara mateix tindrem. Vaig a arrodonir l'import i així garanteixo que no hi hagi decimals fora de lloc. I aquí tenim l'import, el nou preu mitjà ponderat. Multiplico i aquest és el total, l'import que tinc ara mateix al magatzem. D'acord, següent moviment. Veiem que és del 25 de març.
i veiem que és el supermercat Carrefour, ens retorna 6 palets en mal estat que corresponen al varà número 178. Com que el que veiem aquí és que és un moviment corresponent a una devolució d'articles nostres però que estan en mal estat, evidentment no tornarem a entrar-los al magatzem, amb el qual no enregistrarem aquest moviment a la nostra fitxa, directament l'ignorarem. Passem al següent moviment, és del 26 de març. Venim aquí i enregistrem la data. 26 de març, què és el que tenim? Veiem que tornem nosaltres al nostre proveïdor Cooperativa Agrícola d'Almoster 200 palets corresponents a la comanda número 70, que recordem que és aquesta del dia 12. Aleshores, registrem aquí com devolució Cooperativa Almoster. Anotem aquí la comanda de referència, que era la número 70, i com que és una devolució nostra cap a un proveïdor, evidentment és una sortida del magatzem. Podíem fer també com comentàvem abans, és a dir, en ser una devolució a un proveïdor, podríem anotar-la com una entrada en negatiu o aquí com una sortida en positiu. Nosaltres seguiríem aquest criteri, però és completament indiferent. Com que el que retornem són 200 unitats, les anotem aquí i com que és una sortida, el preu mitjà ponderat no canvia directament, posem 26 en 57, calculem l'import, ja el tenim, i ara el que fem és que d'aquestes unitats que nosaltres teníem, evidentment li traiem les 200 que surten, preu mitjà ponderat no canviarà i calculem l'import, és això per això, i aquests són els diners que tenim ara mateix al magatzem. Següent moviment de l'enunciat. Diu que el 29 de març el supermercat Eroski ens retorna 42 palets, però ens és impossible precisar a quin albarà de venda corresponen exactament. Bé, quan un client ens retorna mercaderia que hem d'incorporar al magatzem i no sabem quin va ser el preu de sortida, el que farem serà enregistrar-la al preu mitjà ponderat actual. És a dir, que vindrem aquí i posarem primer que és el 29 de març, posem que és una devolució de supermercats Eroski i podem posar aquí que és un albarà desconegut perquè no sabem a quin correspon. El que ens retorna són 42 palets, evidentment serà una entrada, o recordem que el podem posar en negatiu, però nosaltres seguim aquest criteri. Com que no coneixem el preu original de sortida, mantindrem el preu mitjà ponderat que tenim en aquests moments, que són 26 en 57, agafem, calculem l'import, calculem el total d'unitats que ara mateix ens quedaran aquí al magatzem en incorporar aquestes, sabem que en aquest cas concret el preu mitjà ponderat no canvia, multipliquem les unitats pel preu i sabem aquí ja quin és l'import que tenim. Finalment, veiem aquí un moviment corresponent al dia 31 de març, durant el qual fem un inventari i recomptant les unitats de les que tenim, trobem que n'hi ha 2 palets que estan aixafats, que no es poden fer servir. No sabem tampoc a quina partida corresponen, però ens dona igual, perquè evidentment el que farem amb aquests palets és treure's del magatzem, és a dir, serà una sortida. Totes les sortides sabem que s'enregistren al preu mitjà ponderat actual. Aleshores, vindrem aquí i començarem anotant la data, 31 del 3, posem aquí baixes per desperfecte, hem dit que és una sortida de 2 palets. Són 2 palets al preu que tenim ara mateix, 26 en 57, calculem l'import, això per això. Aquí, aquestes 1.717 unitats que teníem, li traiem les dues que hem de descartar perquè no ens serveixen, mantenim el preu mitjà ponderat i calculem l'import. I ja tenim finalment quin és l'import que tenim, els diners que tenim invertits ara mateix al magatzems corresponents a aquest article.